Molt bé, vos volem presentar les principals novetats del programa Salut Jove i Cultura 2016-2017. És un programa ja plenament consolidat, aquesta és la 17a edició, 17 anys continuts seguits de dos programes en origen, Illescola i Salut Jove, que a partir del 2014 s'afonen només en un sol programa, i és aquest Salut Jove i Cultura que ja l'any passat va tenir més o menys el mateix disseny que té enguany. De tota manera, l'any passat, amb el canvi de govern, en el Consell vam anunciar a tots els centres educatius de Menorca que al llarg del curs duríem a terme una revisió global del programa. Ho volíem posar una mica tot pates per amunt per veure si realment responia a les necessitats que tenen les escoles d'activitats extraescolars, d'activitats complementàries, i que el Consell a través d'aquest programa intenta donar-hi un servei, i vam fer al llarg de tot el curs aquesta avaluació. Primer vam fer una enquesta de valoració en els equips directius, una enquesta de satisfacció, valoració i opinió. Hi havia una sèrie de camps oberts on se podia escriure per valorar més qualitativament el desenvolupament del programa. I després vam passar una altra enquesta en els responsables dels tallers, en les persones de l'administració o d'entitats que realitzen, que donen termes tallers a les escoles. La satisfacció va ser veure que hi havia un altíssim grau d'acceptació del programa, una molt bona acceptació tant de les activitats com del model de gestió, i per tant ni les escoles ni els responsables dels tallers ens demanaven un capgirament, una rectificació o un canvi de plantejament global. No? Bàsicament allò que demanaven era l'atenció a temes que fins ara no s'havien tractat o no estaven presents dins aquest programa, i alguns aspectes de millorar la gestió bilateral del funcionament quotidià del programa. El segon aspecte en què es concreta la revisió global aquesta que hem fet és que passam de 68 tallers de l'any passat a 99. És l'any que hi ha hagut, des que existeix aquest programa, un salt més important en nombre de tallers que responen a això. Donar resposta a necessitats, a demandes, a temes que no estaven coberts fins ara amb les activitats que hi havia, i que o bé per opció del propi Consell Insular o en general com a resposta a preguntes, a sol·licituds dels centres educatius, hem anat incorporant. Hem fet amb aquest programa està repassar tots els acords de ple que hi ha hagut des de que van començar el mandat el juliol de l'any passat fins enguany, i tots els que demanaven accions educatives o d'atenció a infància i joventut específiques per millorar o per introduir temes, ho hem concretat en la introducció dins el programa d'una sèrie de tallers. Si voleu, vos dic quins són, vos va bé que vos digui. Un és, bueno, dos tallers sobre discapacitat, sensibilització sobre persones amb discapacitat i diversitat funcional, un taller sobre refugiats, que és un dels que vos explicarem ara en més detall, un altre sobre drogues i addiccions, i un altre sobre música i emocions, educació emocional a través de la música. El Jove i Cultura, a partir de l'any passat, s'estructura en tres grans blocs. Un bloc que es diu Persona i Societat, que tracta temes en general de benestar social, de salut, tot allò que afecta el benestar de la persona. Un altre bloc que és Art i Cultura, i un altre que és Medi Ambient i Economia. Aquí el que tenim és una representació d'una de les activitats que es fan en cadascun d'aquests tres blocs. Bueno, l'any passat, la Junta de Govern d'Esforç Menorquí de Cooperació, que com sabeu està formada per les entitats sòcies d'esforç, són tots els ajuntaments, el Consell, el Govern Balear i les principals ONGs de cooperació que estan a Menorca, van decidir activar una campanya que es diu Menorca es mou, centrada en les persones refugiades, en l'atenció a les persones refugiades. Té diferents vessants aquesta campanya, una d'acció precisament d'atenció a persones refugiades a la illa grega de Quios, però també creiem que era molt important incidir en accions a Menorca, accions de donar a conèixer la situació de les persones refugiades i també veure quines són les seves condicions, com arriben i com es pot fer la sensibilització de cara a la cuida. Dins d'aquest marc, ja l'any passat, el fons va estalonar un documental d'en Cristian,
en Cristian Coll, que es diu Camins, juntament amb la universitat vam finançar el documental, i enguany hem volgut fer una passa més, també donant resposta a la demanda de les pròpies administracions d'incidir en les qüestions d'educació i sensibilització respecte a aquest tema, i en Cristian vam presentar una proposta d'un taller a les escoles, i els fons li ha donat resposta. Els fons estalonarà el finançament i en Cristian, i l'associació ESFAR l'executaran. Creure interessant presentar un projecte per poder arribar a gent que tal vegada no havia vingut a les exposicions dels documentals que havien fet a Ferreries, amb els fons, o a l'Ajuntament de Mó, com us va convidar, o a l'O. I una manera era arribar als més joves. I vam pensar, juntament amb les educadores, un projecte que es deia què significa ser persona refugiada. És una pregunta, és un títol que es pregunta, i això és el que se vol plantejar a les aules dels instituts de Menorca. Què significa ser persona refugiada vol dir que tal vegada no ho tenim gaire clar. I aquest taller, que consistirà en dues sessions, una sessió serà es passe del documental en la meva experiència i presència, i podré explicar a primera persona com és un viatge d'una persona refugiada quan arriba a Europa i intenta trobar asil i totes les dificultats que passa, i això és un poc el que mostra el documental Camins. I després, una vegada els al·lots s'hagin introduït dins el tema, que ha estat un tema que tothom ha pogut veure un poc en els mitjans, però tal vegada no tenim prou temps per reflexionar sobre el que passa, les educadores socials, amb el suport del tutor o el professor que sol·liciti aquest taller, tindrà dues dinàmiques de grup on podran fer-hi feina. Les dinàmiques es podrà escollir al centre i també recomanats per les educadores, segons el tipus d'interès que tingui l'assignatura. I hi ha una dinàmica que es diu el meu viatge com, punts suspensius, i la segona dinàmica es mouen cooperant. Volem incidir en els temes de cooperació i volem explicar què significa la persona refugiada i que no hi hagi idees preconcebudes ni intentar que les idees que es formin ja des de la base, no?, de l'educació, de l'institut, tinguin un fonament i que sigui una eina més per entendre que ets la persona refugiada. No? I això creiem que seria un bon camí per sensibilitzar i conscienciar dels drets humans, ja, xerrant paraules més grans. Bé, jo com a representació de Illetra explicaré un poc els tallers que tenim dins Salut Jove, els dos que repetim enguany, que ja teníem l'any passat, i aquest nou, que és aquest que hi ha hagut el petit error. Els dos que vam fer l'any passat són dues rutes literàries, com nosaltres acostumem a fer des d'Illetra. Un es titula Hans Hartung i el poble de Fornells, i està ubicada a Fornells i gira un poc entorn a l'univers pictòric i cultural que va viure el pintor Hans Hartung i la seva dona Anna Eva Berman cap als anys 30 del segle XX, que van venir aquí a Menorca i van residir a Tirant, i el poble de Fornells va ser el seu poble d'acollida. En aquest cas girem entorn a la novel·la Ningú no pot enganar els morts, de Josep Maria Quintana, i fem un recorregut a partir d'aquesta història que s'inspira en la vida dels dos artistes des de la ficció. La novel·la du la vida dels pintors a la ficció, i en els al·lots aprofitant per explicar-los un poc quina va ser l'experiència d'aquests artistes quan van arribar aquí a Menorca, com van ser tractats, la idea de ser vistos com a forasters, com a estrangers, i després tota la polèmica que hi va haver entorn a ells, que van ser acusats de ser espies. Això ho arrodonim amb altres lectures de poemes de Gomercín Riera, Josep Pla, Pere Gomila i altres autors que també es centren, forneixen com a seu punt de mira i centren la seva obra de ficció en aquest poble. Aquesta ruta està dirigida
alumnes de batxillerat i l'any passat, per exemple, vam rebre visites d'alumnes de l'escola d'arts o de batxillerat humanístic que aprofiten per fer-se doble vessant, la vessant més literària i la vessant més artística i pictòrica, perquè durant el recorregut també aprofitant per mostrar mostres de l'estil de pintura que tenia Hans Hartung i així intentar-los explicar per què van ser acusats d'espionatge a partir de quin tipus d'art feia en Hartung. Una altra ruta literària que també vam tenir l'any passat i també va funcionar bastant bé, aquesta adreçada a tercer i quart d'ESO i també batxillerat, és una dedicada a l'assalt turc que va patir Ciutadella el 1558, també vista des d'una altra novel·la, torna a ser d'en Josep Maria Quintana, Els herois de la nit, que també partint d'uns personatges de ficció recrea aquesta història. Com sempre, no només ens limitem a la ficció, sinó que també recorrem textos, documents més verídics, com l'acte de Constantinoble, o explicacions més històriques de com era la ciutat, l'antiga muralla medieval de Ciutadella i un poc com van girant torn aquests fets del segle XVI. I després aquesta que dèiem que aquí en el programa teniu com a ruta literària de Maó i la literatura del segle XVIII, hi va haver una confusió, aquesta activitat ja la tenim dins un altre programa educatiu, que és amb bona lletra de l'Ajuntament de Mó, i la proposta que posam per a Salut Jove és una ruta cultural, aquesta no és tan literària, que es titula Art i Història a Mahó i està enfocada a batxillerat. Aquesta idea va sorgir de la demanda d'alguns professors que deien que els al·lots no coneixien edificis importants de Mahó, a vegades no sabien molt bé de per on els hi venia o no coneixien la història. Amb aquesta ruta es faria un passeig per Mó per veure alguns d'aquests edificis més representatius, sobretot les façanes modernistes de Francesc Femenies, com la Casa Mir, per exemple, la Peixateria, passarien per la sala d'Oficis Il·lustres de l'Ajuntament de Mó, la casa que va pertany a Pasqual Calbó, que enguany també serà el 17 se farà la celebració, i acabaria amb Can Oliver també perquè vegin un poc la importància tant de la casa en si com del Museu Hernández Sanz Hernández Mora que ja hi ha i que puguin conèixer part de la cultura de Mó, de la seva història i de la seva arquitectura també. Totes les tres propostes estan pensades per dur-se fora de l'aula, són activitats que feim al carrer, rutes, i que els al·lots així veuen un poc la ciutat o la història d'una manera diferent de potser com ho veurien a l'aula, estan més en contacte potser amb la ciutat. Se van a ofrecer 6 talleres dentro de talleres, itinerarios, es un poco variado, dentro de lo que es la finca del Fury de Dalt, incluidos en el bloque de medio ambiente y economía del programa de salud, yoga y cultura. Está pensado para todas las etapas educativas, de tal manera que tenemos desde primaria hasta bachillerato, incluidas también un par de actividades que también están pensadas para la escuela de adultos. Las actividades serían una titulada Los animales del bosque de la finca del Fury de Dalt. Simplemente es para los más pequeños, es una manera de interpretar la naturaleza, de interpretar el comportamiento de los animales, identificarlos, aprender a identificarlos, cuál sería su comportamiento, qué harían, y sensibilizar, empezar a sensibilizar con aquellos problemas, más o menos, aquellos impactos que se crean sobre la fauna local. Luego hay una que también está pensada para pequeños, que es la conurgada en la playa de Calapilar. La idea es hablar sobre los arenales, sobre el arenal de Calapilar, los residuos que pueden llegar a la playa, cómo se formó el arenal, distintas explicaciones pequeñas geológicas de este estilo. Sería una actividad bastante, bastante interesante y que suele gustar bastante a los niños. Luego está la de descubrir el bosque de Alfurí, que es, bueno, no lo he comentado, pero es un encinar sobre dunas de gran interés, uno de los pocos ejemplos que tenemos en Menorca, y consiste en descubrir el bosque
y su entorno con los sentidos. Entonces utilizamos pues algunas muestras para que puedan ser captadas mediante el olfato, también el oído, el tacto, es decir, es una manera de llegar al medio natural a través de los sentidos, no siempre desde la explicación pura y dura. Y luego tenemos un par de itinerarios escolares, uno está pensado en la zona quemada de Smiloka, llegaría más o menos hasta la zona del incendio que hubo en 2006 y se explica un poco la regeneración del incendio, cómo son las actuaciones que se hicieron en su momento, en qué estado se encuentra ahora, las etapas de sucesión. Eso ya está pensado para niños de algunos años más, o sea, ya está pensado más para eso. Y luego tenemos un itinerario que recorre casi el interior de la finca y llegando hasta la costa, también pensado para eso y bachillerato. Y por último, digamos que sería pensado para los casi ya adolescentes, vamos a decir, hay una parte de investigación que sería la aplicación del método científico mediante estudios en el arenal de Calapilar, serían recuentos de los residuos que aparecen en cuadros distribuidos a lo largo del arenal y luego se utilizaría el método científico y estadístico para poder llegar a conclusiones sobre ello. Todas estas actividades están disponibles en la página web de la Reserva de la Biosfera, en el apartado de Alfuri de Dalt, también aparecen en la parte de Salud Jova, en el bloque de Medio Ambiente y Economía, y luego al margen de estas actividades que están incluidas en Salud Jova y Cultura, durante todo el año venimos haciendo, sobre todo en la época otoñal y primaveral, venimos haciendo excursiones, itinerarios, talleres, rutas por la finca de Alfuri, que están abiertas a todos los públicos, dirigidas a un público adulto, y excursiones familiares de este estilo y que ya decimos que normalmente suelen aparecer o en el Facebook de la Reserva de la Biosfera, nosotros tenemos un Facebook propio también donde se van publicando y que están abiertas a todos los públicos y puede apuntarse prácticamente cualquiera, o sea, no sería solo en la etapa educativa, sino más bien abierta a todo el público menorquín y de fuera que quiera visitarnos y conocer.